Unes 200 persones provinents d'una dotzena de nacionalitats diferents han participat en una nova edició de les Jornades d'Imatge i Recerca que tenen lloc al Palau de Congressos de Girona. Les jornades celebren enguany la seva dotzena edició i després de 22 anys s'han consolidat, sens dubte, com l'esdeveniment de referència al nostre país per als professionals vinculats a la fotografia i els audiovisuals, principalment des del punt de vista de l'arxivística, la conservació, la història i la gestió documental. L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, que ha estat l'encarregat de donar el tret de sortida a les jornades, ha destacat la importància de la imatge pel desenvolupament d'una societat moderna com és la gironina. Girona té clarament una vocació d'obertura, una vocació d'internacionalització. Primer element que em sembla que dona valor i sentit a la nostra participació entusiasta en que aquestes jornades siguin un èxit. Sí que és veritat que aquí, i no és una excepció tampoc les jornades d'ara, es combina de manera molt equilibrada la tradició i la modernitat en aquest àmbit. I també això té molt a veure amb com és Girona, que és una ciutat on també, d'una manera molt equilibrada, jo diria amb un gran èxit, es combina la seva evident tradició en moltes disciplines i en molts àmbits i la seva vocació de modernitat, en alguns casos fins i tot radical. Girona albergarà entre el 22 i el 23 de novembre la presentació de ponències, experiències i comunicacions, entre les que enguany destaca la presència de Howard Besser, director del programa del màster Moving Image Archiving and Preservation de la Universitat de Nova York. Besser presenta la ponència Preparació de la propera generació d'arxivers, lliçons des del programa Moving Image Archiving and Preservation de la Universitat de Nova York. Per a obtenir més informació podeu consultar la pàgina web del Servei de Gestió Documental, Arxius i Publicacions de l'Ajuntament de Girona a www.girona.cat. Actualment és el conjuntament entre el Consell Internacional d'Arxius